Bona nit. Bona nit. Ara em pensava que no hi havia ningú. Llissanencs i llissanenques, grans, petits, minyons, bon vespre i gràcies per haver-nos vingut a rebre. Un any més estem contents de la calorosa rebuda amb la que Lliçà d'Amunt ens dona la benvinguda. De l'Orient fins a Occident, creuant massa fronteres i travessant els Pirineus, hem arribat per l'oest d'aquest municipi i amb la mateixa il·lusió per ser aquí que al principi. Perquè sabem que durant tot l'any ens espereu i el nostre compromís amb vosaltres és que cada dia 5 de gener ens saludeu. Venim carregats de sacs, corulls de paquets i paquets plens de joguines. Amor, companyonia, tolerància, empatia, solidaritat, esperança i, en definitiva, felicitat. No podem permetre que ningú es quedi sense regal. Pensem en cadascú de vosaltres perquè tothom s'ho val. Aquells que heu vingut fins aquí i els que no. Per totes les cases del poble passarem, perquè de correspondre a la vostra il·lusió mai ens cansarem. Els patges Xumet i Amèlia, que us porten visitant des de dijous passat, els vostres desitjos ens han fet arribar i aquest any també els heu pogut traslladar per correu gràcies a l'oficina de somnis que hem instal·lat enguany aquí a Lliçà d'Amunt. Ara, digueu-nos una cosa, a veure. Atenció, aquest any com us heu portat? Ui, ui, ui. Un moment, que des d'aquí dalt no se sent res. Com us heu portat? Us heu portat bé o us heu portat molt bé? Ara ho hem entès. De dir la veritat, veieu, no costa res. Del cert sabem que sou bona gent, perquè ha durat tot l'any que ens ho demostreu. Abans d'acomiadar-nos, hem de donar les gràcies a totes les entitats i associacions que ens han facilitat tots els dispensis necessaris per fer més fàcil la nostra feina i a l'Ajuntament per organitzar aquesta magnífica cavalcada i que cada any és millor i millor que l'anterior. Un aplaudiment, sisplau. Bravo! Recordeu, nens i nenes, que aquesta nit tothom ha d'anar a dormir d'hora i que passi el que passi, ningú s'ha d'aixecar del llit fins l'endemà al matí. I sobretot, no us oblideu de deixar-nos un gotet de llet i una mica d'aigua pels nostres camells. Llissanencs, llissanenques, moltes gràcies per aquesta rebuda! En nom meu i també de Sa Majestat el rei Melcior i Sa Majestat el rei Baltasar, us desitgem un feliç 2020! Amb el millor auguri i que la màgia d'aquesta vetllada a les vostres llars tot l'any perduri. Visca la nit de Reis! Fins l'any que ve, Lliçà d'Amunt!